Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. La majordomada. Amb jo mateix. Vale, intento matar-ho ràpid també. Vosaltres no ho veieu, però la Txell era impagable mentre estava sonant la... Bé, pels que no ho sapigueu, una majordomada és una teoria boja proclamada per mi, que sóc el majordom Rossoleil. La setmana passada no en tenia cap. Aquesta sí, que és una teoria que, quan la vaig pensar, vaig dir, ostres, caca, perquè aquesta teoria hagués encaixat molt bé si l'hagués dit al capítol anterior, que no em vaig portar cap, però se'm va acudir tard, són coses que passen. Però resulta que els astres s'han alineat i avui a l'Star Wars Celebration ha passat alguna cosa que m'ha fet revifar i tenir sentit que avui exposi aquesta teoria, i és que Filoni ha anunciat que hi haurà la pel·lícula del Mandoverse que donarà final a tota aquesta unió, serà un crossover de tota aquesta saga de Mandalorià. Us vinc a dir quina serà l'escena que tancarà aquest cicle del Mandoverse, ¿vale? Per començar, hem de tenir present el senyor Pen Percy, que des del primer capítol de Mandalorià se'ns presenta, és un genetista, està especialitzat en la clonació. Val, ja ho veiem en capítols més avançats del Mandalorià, com tenen aquests mini Snokes aquí. No sabem si són Snokes o no, però en tot cas hi tenen una reminiscència. I en el capítol 3 de la tercera temporada veiem com Pershing és un amnistiat que fa aquest discurs sobre la genètica, parla dels caminoans... Sé el que diràs. Sí, ja ho sé, t'estimo. Aviam si és veritat, per això. Però Nois, Mira, ho perdoneu, escriuré al xat 5 privat. minuts i torno, que tinc una cosa de força major. Fins ara. Perfecte. Fins ara. La història està en que aquí, amb càpsules molt petites i cada vegada més grans, se'ns ha anat insinuant la connexió. Pershing, com deia en el tercer episodi de la tercera temporada, fa menció en en els caminoans, que són aquesta raça que vivia al planeta de Camino, que són experts i grans dominadors de la clonació. Vale? Això per una banda. Per l'altra tenim que a The Bad Batch aquests caminoans doncs, se'ls destrueix la seva base allà on porten a terme tota la clonació. La Nala C queda recluïda per l'imperi i pel que sembla la posaran a treballar per l'imperi a millorar aquesta clonació de la mà de Hemlock, que és aquest científic que fa pinta que serà un personatge que es menjarà a la pantalla. I bé, aquí ens deixa aquesta trama de Bad Batch que veiem que també aborda la clonació. Val? I a més tenim que a les seqüeles tenim a Snoke, que és un d'aquests clons que no acaba de sortir bé, que és el que Palpatine fa servir com a titella per expressar les seves voluntats. També tenim el fill de Palpatine, que no deixa de ser un clon d'ell, que també ha sortit mal girbat, que resulta ser el pare de la Rey. I, finalment, tenim l'emperador com a tal, que aquí hi ha el debat de si és o no si és Palpatine o no és Palpatine, sinó que és un clon. Per mi, i la meva inclinació és que és Palpatine 100%, perquè si fos un clon doncs, podria tenir trets de personalitat, d'història, de manera de fer que no siguin els seus, sinó que Palpatine simplement va agafar la clonació per absorbir aquesta energia, tipus cèl·lula, en cèl·lula de la saga de Bola de Drac, doncs construir aquests clons per tal de nutrir-se tant de la força com d'un físic vigorós per poder tornar a ressorgir com a persona. Val? Tot això, totes aquestes trames de clonació que s'estan abordant al llarg d'aquestes sèries i que sembla que cada vegada són més presents i que, ja ho hem comentat diverses vegades, tenen com a objectiu establir els vincles entre les preqüeles i el per què a l'última pel·lícula passa tot això de la clonació amb Palpatine, i que trobo que, de fet, ho estan portant bastant bé, o sigui, crec que estan teixint un nexe bastant xulo i que has d'anar seguint per no perdre't. Crec que ens portarà a l'última escena d'aquest Mandoverse,
que serà ni més ni menys que el senyor Palpatine cadavèric estirat en algun lloc o seran les seves restes totalment moribundes a punt de començar a subministrar-li cosetes perquè faci xup-xup i comenci a reviure. Jo crec que aquesta serà l'escena que ho tancarà tot. I aquí la meva més jornada.